Aquest divendres 12 de juny mor el pintor Antoni Pitxot. Tenia 81 anys i era el director del Teatre Museu Dalí de Figueres. El mes d'octubre de l'any passat havia rebut la fulla de Figuera de Plata de l'Ajuntament de Figueres. Antoni Pitxot Soler. El Dalí era un figuerenc extraordinari i també tenia una fulla, crec, que era medalla d'or. O sigui, no l'havíeu follat vosaltres, no? En canvi, el meu president, Ramon Boixa dels Malers, sí que ho és. M'agradaria si és que estic content de no ser l'únic que, des que el Dalí em va escollir per acompanyar-lo en el seu museu, com ha explicat molt bé Mariona, jo no he fet res absolutament que anar seguint els cops de vent, i ara els cops de vent i la bona direcció la porta, repeteixo, Ramon Boixa dels Malers, que és un gran amic i és un gran figuerenc predestinat perquè va néixer a l'avui plaça Gala Salvador Dalí. Precisament avui, poques hores abans de la seva mort, es presentava al Museu de Cadaqués l'exposició Dalí Pitxot Cadaqués entorn de la pintura, amb obra de Pitxot que mai no s'havia vist a l'estat espanyol. L'artista havia excusat l'assistència per problemes de salut. Aquesta exposició és un homenatge a Pitxot i a la seva amistat amb Dalí. Que és just que es faci una exposició d'aquesta categoria, d'aquesta classe, de l'Antoni Pitxot a Cadaqués. L'Antoni tots sabem que és una persona que ha nascut a Figueres, però tots sabem que l'estima, a l'igual que la figura d'en Dalí, ha tingut i té per Cadaqués i els anys que va passar-hi de seu infantesa a Sa Conca, encara que tots en diguem ja els Pitxots, allò d'allà dalt, on ell viu, amb la seva família i els seus amics. I és de rebut i era just que féssim aquesta exposició. Lògicament, també hem aprofitat dos elements molt importants, un com és el pintor més universal que tenim, que és en Dalí, que és una figura totalment transversal, i també el nom de Cadaqués, amb el que significa tant per en Pitxot com per en Dalí, per tal de realçar la figura d'Antoni i realçar l'exposició, aquesta magnífica exposició. L'exposició consta de 68 peces i es divideix en 7 àmbits temàtics. Ha estat comissariada per la directora del Centre d'Estudis Dalinians, Montse Agué. Són obres de l'Antoni Pitxot de l'any 68 al 72, un moment fantàstic, on hi ha representada tota la seva iconografia. Vam decidir fer aquesta exposició i volíem lligar Antoni Pitxot, Salvador Dalí i Cadaqués, que és el punt d'unió. Jo crec que aquesta exposició és una gran lliçó de pintura, és una gran plasmació de Cadaqués, hiperrealista, minuciosa, singular, i també és una exposició on es reflecteix l'humanisme que hi ha tant en Antoni Pitxot com en Salvador Dalí. L'Ajuntament de Cadaqués havia acordat el mes de març concedir el títol de fill predilecte de la vila a Antoni Pitxot. El lliurament s'havia de fer poques setmanes després de l'inauguració d'aquesta exposició, que es pot visitar tot aquest estiu. I només hi havia en el segon pis tota una exposició amb 40 quadres meus que el Dalí va dir, sobretot, no diguis a ningú que és teu. Ja ho direm més tard, que ell em va dir que si se't farà cèlebre, saps? Diu, però de moment no diguis a ningú perquè és molt bo, diu, que la gent conserva una mica el misteri. Diu, en fi, no ens enganyem, el bo és que morin enganyats.